Home, que és una cooperativa que fa una gran feina, una gran feina i a més necessària, que doncs, la Diputació hem ajudat i hem de continuar ajudant, perquè en definitiva, si la gent que ens dediquem a la política, això és el que justifica aquesta dedicació, el fer-ho per les persones que ho necessiten més. Bé, perquè una cosa extraordinària és l'entusiasme amb què se m'han explicat les coses. I tot el pla de treball que porten, aquesta, diguem, comunió entre el centre i les persones que hi ha aquí i el poble que els acull i els pobles del voltant, jo crec que això està molt bé. Que hi hagi una feina dels usuaris que se'n puguin gaudir, jo crec que això és importantíssim, i el fet de que la gent dels pobles que estan relacionats vegin com una normalitat aquests nois i noies que hi ha aquí.